del canvi climàtic. I bé, tractarem aquest tema amb dades estimades per al conjunt del País Valencià i progressivament anirem reduint l'escala fins a profunditzar sobre la muntanya alicantina i més encara sobre la falla de Castalla, en un període comprengut entre el 1948 i el 2011. D'acord, ja des del punt de vista personal, tinc el plaer de presentar a un company d'afició i espero que en el futur de professió, que segur que ens farà gaudir d'una entretinguda xerrada. Es tracta de Javi Miró, una persona bueno, d'una llarga trajectòria en el món de la investigació. No hi ha més que dir, és autor de més d'una trentena d'articles d'investigació, sempre en temes relacionats en canvi climàtic, temperatures, downscaling estadístic, en fi. Revistes també de caràcter nacional i internacional. Podem dir algunes de les més famoses, que són la International Journal of Climatology, la Journal of Climate o l'Atmospheric Research. Sobre Javi Miró, què podem dir? Bé, va començar els primers anys com a vicari d'investigació en l'Institut Universitari de Geografia, així en Alacant. Després va estar durant 10 anys en el Centre d'Estudis Ambientals del Mediterrani, el CEAM, i actualment està escrit des de novembre en el Departament de Termodinàmica i de Física de la Universitat de València. A part d'això, evidentment, també cal dir que és doctor en Geografia en l'especialitat de Climatologia en la Universitat d'Alacant. I bé, poc més que dir. El títol de la xerrada és Estimació de temperatures a fina escala en un període entre 1948 i 2011, patrons espacials de canvi climàtic al País Valencià, la muntanya d'Alacant i la falla de Castalla. M'agradaria dir que... Bé, un fort aplaudiment per Javi Miró. Bona vesprada a tothom, o quasi bona nit, però en fi, crec que encara és vesprada. En primer lloc, agrair a Pere Milla les seues paraules generoses. També, com no, agrair al Centre Cultural Castellut per haver confiat en mi per donar aquesta conferència. I bé, vaig a començar aquesta conferència, que com sabeu, bàsicament versa sobre canvi climàtic a fina escala. A fina escala es refereix en escala de detall, especialment vist l'escala de detall de tot el País Valencià i també zones del voltant, com veurem després, cosa que fins fa poc no s'havia aconseguit. I de fet, quasi que és la primera zona, el País Valencià, en haver-se aconseguit gràcies a aquest treball i en aquest cas per a l'aspecte de temperatures. Això és gràcies a una estimació de temperatures a fina escala, com dic, que ha comportat després el poder investigar el canvi climàtic o les tendències que han tingut aquestes temperatures des de 1948. Entonces, la primera part de la meva intervenció versarà un poc sobre aquesta estimació de temperatures a fina escala. És un tema que seria molt llarg explicar a fons, per tant, només vaig a tratar-lo molt per damunt, bàsicament perquè vull centrar-me en el tema del canvi climàtic, però és important tenir-ho en compte perquè hi ha que saber aquesta font de dades d'on ha eixit, com s'ha tractat, etc. No vaig aprofundir en això, però sí que un poc per damunt donaré alguns detalls que siguin poc comprensibles. L'estimació de temperatures a fina escala suposa o es deu, o el que es busca en definitiva, és la reconstrucció en alta resolució de les temperatures per a tot el País Valencià i en este cas el període 1948-2011. Comencem en el 48, com veurem després, perquè és quan comença el que es diu el reanàlisi en CIP-ENCAR, que és un model de reanàlisi de dades passades americà, com veurem, com explicaré un poc després.
Val? El que es busca és tindre una base de dades per tot el territori del País Valencià que siga homogènia, tant espacialment com també temporalment, que estiga basada en sèries completes sense llacunes. Com tots sabeu, les sèries observades de temperatura, tant temperatura com precipitació, solen constrenir-se a uns anys concrets en què existeix aquesta observació, però a vegades pel mig hi ha trossos de temps en què no s'observa, doncs això són llacunes, i també les sèries originalment entre si no coincideixen en la seva llargària temporal. Per tant, es tracta de, a partir de les dades que tenim observades disponibles, intentar reconstruir tot un període sencer, com veurem a continuació. Doncs es tracta també de finalment poder fer, sobretot el territori, una anàlisi de tendències confiable i comparable entre diverses parts del territori. Val? Abans o recents, la caracterització tèrmica del territori de tota la Comunitat Valenciana o el País Valencià, a escala de detall, és el que s'ha fet, i ha comportat l'ús de més de 300 observatoris amb registre diari de temperatures. Val? Això ha comportat la reconstrucció de les seues sèries tèrmiques, com dic, diàries per a tot el període 48-2011 a partir d'un doscèling estadístic mitjançant, en aquest cas, intel·ligència artificial o xarxes neuronals artificials. Evidentment no vaig a ficar-me en això, però simplement per a que ho sapigueu, que es tracta de metodologies prou novedoses. Després de la reconstrucció de totes les sèries observades disponibles i reconstituïdes, després el que es fa és una interpolació espacial de temperatures per mig d'un cribbing ordinari amb una resolució tan alta com es puga dispondre, que en aquest cas serà de 90 metres, una resolució de 90 metres en tot el territori del País Valencià, la qual cosa ens du a poder tindre una cartografia detallada fins i tot a nivell municipal. Val? Així tenim, totes les sèries que originalment hem utilitzat per poder fer el descàlling estadístic. Són sèries que segons el coloret pertanyen o pertanyen a unes xarxes d'observació o altres. La majoria, en blau, pertanyen a la red d'estacions manuals d'AME, però també hi ha del mateix CEAM, del CIARI Guia i algunes de l'Institut Interuniversitari de Geografia de la Ciutat d'Alacant. En aquest cas, per a punts de muntanya com és Aitana o com és, per exemple, la Font Roja. La grandària del círcul o de les esferes fa referència a la llargària original de les sèries observades. De manera que quan tenim aquest círcul més ample, significa que per a tot el període 48-2011 tenim pràcticament la sèrie completa observada. Però quan es tracta d'una circunferència més xicoteta, la sèrie observada és prou més curta. Observeu com les sèries més llargues, quasi totes estan prop de zones costeres i zones d'alta densitat urbana. Mentre que precisament les zones més interessants, que són les interiors i zones de muntanya, tenen també densitat d'observatoris, però quasi tots tenen una llargària d'observació més curta. Per tant, necessitem reconstruir aquestes sèries d'una manera confiable per a poder fer l'anàlisi espacial. Com podem fer això? Perquè si tenim així informació sobre dades observades i disposem de models numèrics, en aquest cas de reanàlisi del passat, quan diem de reanàlisi, aquests models són com els models de predicció del temps que ens ensenyen a la televisió molt sovint, però que s'han reelaborat totes les dades del passat perquè aquests models mostren una informació homogènia des del seu principi fins al seu final, vale? Perquè d'aquests models es puguin traure tendències. En aquest cas s'ha utilitzat, com dic, el model en si d'Encart, i el que es fa en definitiva és per mig d'un procediment, el qual el seu cor és una red neuronal artificial, la ANN són les seues sigles en anglès. Això ens fa comparar els camps atmosfèrics en el resultat d'aquests camps atmosfèrics en un punt determinat i unes situacions climàtiques determinades, de manera que després puguem reconstruir les sèries. Val? El model utilitzat és el del reanàlisi del CIBENCAR, com he dit,
I este és l'esquema bàsic, molt bàsic, el procediment seguit. Per un costat tenim la red d'estacions observades en superfície que ens dona la informació local, però es tracta d'una informació amb incoherència interna perquè la tenen sobre informació en llacunes i també en inhomogeneïtats. La informació no és homogènia. Mentre que ací dalt tenim el model d'autoreanàlisi que no ens dona informació local, però sí la informació espacial general de tots els camps atmosfèrics, o sigui, del camp atmosfèric que tenim al voltant de les dades observades per a cada situació, com dic. De manera que la red neuronal el que fa és posar-los els dos en relació estadística, de manera que fa una aproximació de les funcions lineals i no lineals que donen com a resultat el comportament local davant de les distintes configuracions dels processos climàtics espacials, dels tipus de temps. El procés deu de procurar la remoció d'inhomogeneïtats en les sèries observades, així com també la reconstrucció de totes les lagunes, de manera que el resultat siga que totes, que tinguem per a tots els llocs, per a totes les sèries, sèries reconstruïdes per al període complet 1948-2011. Este procés s'ha fet per a més de 300 sèries, com dic. Després es du a terme la interpolació espacial per crínic ordinari i finalment l'anàlisi de tendències. La interpolació és la que ens dona com a resultat el poder determinar aquestes temperatures a escala fina o a escala espacial de detall. Així tenim un exemple d'una estació concreta i un tros de la sèrie. En negre tenim la sèrie observada i en gris tenim la sèrie reconstruïda per mig del procés de Doskalin estadístic. Com podeu veure, en aquest cas, la sèrie reconstruïda s'adapta molt bé a la sèrie observada i, per tant, és plenament utilitzable. Però hi ha que dir que la validació de les dades creades o sintètiques per mig de la modelització, la validació ha de fer-se en sets de dades diàries observades que no són utilitzades per entrenar el model. Si jo entreno un model en unes dades observades i després utilitzo l'eixida per extrapolar, no estic segur si l'extrapolació a l'eixida serà bona o no, encara que més s'adapti bé a les dades observades. Llavors sempre tinc que validar en dades observades que estan fora de les dades que jo he utilitzat per entrenar el model, per així confirmar que realment funciona bé i és extrapolable. Bé, este procediment s'ha enfocat d'una manera que s'ha dut a terme un procés multimodal per trams determinat per un test d'inhomogeneïtat. El test d'inhomogeneïtat el que fa és aplicar-se primer sobre les sèries observades per a detectar possibles punts de ruptura de les sèries observades. Això significa que totes les sèries observades, quan hi ha un canvi de les condicions d'observació, pot fer que hi hagi un bo de les dades que no correspon a un factor d'oscil·lació natural, un factor natural. Per exemple, quan hi ha una garita, la canvia de lloc, o li canvia la instrumentació de la manera que de tal volta el nou instrument no està calibrat igual que el vell instrument, o, per exemple, han fet una casa o una paret al costat que no estava abans, o ha hagut un procés urbanitzador alrededor de l'estació, fa que les dades no siguin comparables les d'abans a les de després. Això provoca punts de ruptura que hi ha que corregir-los. Llavors, el que es fa, el test d'inhomogeneïtat, el que fa és detectar aquests punts de ruptura i s'aplica un Doskalin per cada tram que sabem que dins d'aquest tram no n'hi ha cap punt de ruptura. Després s'extrapolen tots els models i es posen en relació uns amb altres, a veure si tots efectivament segueixen la mateixa senyal base, la senyal natural, i també d'aquesta manera s'evidencien les inhomogeneïtats. De manera que el Doskalin final es col·loca en el centre de tots els contextos possibles d'observació que puguen haver afectat a la sèrie observada, evidenciant i eliminant qualsevol inhomogeneïtat de facte. Per exemple, en aquest exemple
de la Camp Ciutat Jardí, la seva observada tenia una baixa forta, o té una baixa forta, que va 1971. El test d'inhomogeneïtat diu que ahir hi ha una potencial inhomogeneïtat. Es van dur a terme dos càlings, o dos, sobre dos trams anteriors al punt de ruptura. Hi ha altres 5 o 4 dos càlings sobre els trams posteriors al punt de ruptura. Què passa? Que les dos que estan constrenyits en aquesta part de les dades, després segueixen la mateixa senyal, però en un punt més alt. Mentre que les altres passa el mateix, segueixen la mateixa senyal, dos porten la mateixa senyal, però en un punt, en un nivell més baix. Què significa això? Que l'euskàlic no corrobora este salt. Per tant, això és bo. Per tant, això és una inhomogeneïtat que corregeix el procés. L'euskàlic final que tenim és la mitja ponderada de tots aquests models. De manera que si originalment la sèrie observada tenia una tendència descendent, en realitat té una tendència ascendent en les temperatures màximes. Un poc el cas contrari passa a les mínimes, on el que es veu és que aquest escalfament en les dades observades des de 1987 o 90 fins a 8 dies realment no està corroborat per les oscil·lacions naturals, la qual cosa significa que aquesta sèrie de la Camp Ciutat Jardí, la sèrie de les temperatures mínimes, ha estat afectada per un procés d'urbanització, o sigui, per l'illa de calor urbà. De manera que realment el que fa aquest procés, el que fa aquest procés és que elimina de facte les tendències espúries com és la causada per l'escalfament urbà. Perquè després ningú pugui dir que és que les tendències tèrmiques o el canvi tèrmic que s'ha detectat és que es pot haver sabut perquè les sèries estan observades, algun canvi de la urbanització al voltant de les sèries i tal. Val? Almenys aquest problema l'eliminem, perquè és un problema, el problema de l'escalfament urbà és un problema que bàsicament apareix en les temperatures mínimes, però no en les temperatures màximes. Val. La interpolació espacial ha tingut en compte variables derivades del relleu que modulen les temperatures de la velocitat espacial. Com sabeu, quan més alt hi ha una pèrdua de temperatura, normalment és de 0,6, 0,65 graus cada 100 metres, però en el nostre cas, nosaltres, aquest gradient vertical l'hem ajustat en base a les dades de temperatura observada, els distints emplaçaments d'altitud, i també segons el mateix propi model d'anàlisi. Per a poder estimar correctament les temperatures en les parts altes de les muntanyes. Això ho hem pogut fer perquè tenim dades observades ja avui en dia en punts alts de les muntanyes, com és el cas de l'Aitana, com és el cas de Mariola, com és el cas de la Font Roja, no, perquè està en la vessant, però també un poc. No són sèries llargues, però són suficients perquè el d'euskàlic estadístic pugui modelitzar el seu comportament. També s'ha tingut en compte l'efecte de la diferent exposició a la radiació solar, i això significa l'efecte de les solanes umbries, com es pot veure així en aquest detall del nord des d'Alacant, com en les serres hi ha un efecte solana umbries. I també ha tingut en compte, i això sí que és novetat, almenys així a nivell del nostre país, s'ha tingut en compte la influència de fenòmens d'inversió tèrmica en les temperatures mínimes. Les temperatures mínimes són molt difícils de modelitzar precisament per aquest problema, perquè a diferència de les màximes sempre venen molt modulades per l'efecte de l'altitud. O sigui, l'altitud és el principal factor explicatiu, almenys si es movem en un espai al voltant de les zones que estem estudiant, o sigui, en el curt, en una zona de debilitat espacial, és el que em referim. Però per a les temperatures mínimes, en la debilitat espacial, l'efecte del gradient en la vertical ja no és un bon predictor. Té el seu paper, evidentment, però també en situacions estables, quan tenim situacions anticiclòniques estables, sabeu que cap a les zones baixes, cap a les puntalades, tendeix a acumular-se aire fred. Vegeu el cas de la Marjal. Això està fet per aquest model de terreny, està
està tret per mig d'un model laplacià, que en definitiva el que ve a dir és que cap a les zones on hi ha afluència de terreny, cap a aquestes zones, hi ha major potencialitat de les inversions tèrmiques. Si també ha tingut en compte les superfícies més planes, com més tendents a això, que no les superfícies de vessant. Això s'ha tingut en compte, com dic. Tenint en compte que la interpolació espacial calcula un valor de temperatura que a 90 metres en totes les direccions del territori, s'ha testat, evidentment, com no pot ser d'altra manera, el marge d'error puntual esperable per a cada punt del territori mitjançant una validació creuada. Entonces, per a dades mensuals, anuals, etc., que és el que ara mateix ens interessa, tenim un error esperable de la interpolació espacial per a les màximes, un error absolut mig d'uns 0,4 graus, centigraus, que és poquet, com veieu, per a les temperatures mínimes un poc més, 0,66, i per a les mitjanes, 0,43. Si agafarem ja dades diàries, perquè d'aquesta feina de d'Euskalin Estadístic també està feta a nivell diari, de dades diàries. Si agafarem dades diàries, ja l'error puja a uns 0,7 graus per a les temperatures màximes i un grau per a les mínimes. I si agafarem els valors extrems ja de tot el període 1948-2011, se'n va una miqueta més, fins als 2 graus centigraus aproximadament. Bé, i això seria un resultat, per exemple, de la interpolació per a la temperatura mitjana anual. D'aquests mapes de resultats, que per al moment són resultats per a tot el període complet, 48-2011, ara mateix no vaig a traure molt perquè no vaig a centrar-me en això, com he dit, simplement perquè vegeu un poc el resultat, perquè es pot utilitzar a mode d'atles climàtics i de temperatures, podeu veure un poc el resultat, com l'efecte del relleu està molt ben caracteritzat, les zones més càlides, cada 10 graus centigraus estarien per la zona de la Vega Baixa, mentre que les zones més fredes, en Jabalambre, Guda, que tindrien temperatures que inclús quedarien cap a 6 graus de temperatura mitjana anual. Un incís, quan dic mitjana, el terme mitjana, no vull que ningú es confonga amb això, perquè el terme de mitjana fa referència en castellà a la mèdia aritmètica. És una mèdia, mitjana, la traducció en valencià. Ho dic perquè en estadística també està l'element mediana, l'element estadístic mediana. Però mediana en valencià està buit tal qual, mediana. Una cosa és la mitjana, mèdia aritmètica, i altra cosa és mediana, que és la mediana geomètrica en el cas en castellà, perquè no hi hagi problema en aquest aspecte. Este seria el resultat per a la temperatura màxima mitjana anual i per a les temperatures mínimes o la temperatura mínima mitjana anual. Fixeu-vos com per a les màximes el relleu és un principal factor explicatiu de la distribució espacial de temperatures, mentre que les mínimes, sí, el relleu, quan més alt estigues, més fred fa. Però també fixeu-vos com apareixen zones també fredes en zones continentalitzades que estan baixes, zones de pressions on hi ha fortes inversions tèrmiques, com és, per exemple, la nostra zona, després veurem un poc més el detall, la zona de Villena cap a la zona de la llacuna de Salines, o la Marjal d'Unir. Bé, així veiem un detall, un poc ja, que tal volta es veja millor, per a la zona de la muntanya d'Alacant. En aquest cas és la temperatura màxima mitjana anual. Vegeu, per exemple, com en la zona de l'Aitana, la part més alta de l'Aitana seria la part més freda, on apenes tenim uns 11 graus de temperatura mitjana anual. Bé, no ho he comentat, però teniu en compte que l'escala de colors que utilitza, que és ben ampla, és sempre la mateixa en aquests mapes, de manera que tots els mapes siguin comparables entre si, els colors. Quan els colors siguin més freds, menys temperatura, i quan més càlids, més temperatura. Tots els mapes són comparables.
Això significa que de tot el període 1948-2011, tota aquesta gamma de temperatures s'han aplegat a registrar en el País Valencià. Fins a 47 graus en algun moment, en algun lloc de la Vall d'Albaida, tocant a Xàtiva, i temperatures fins a 10 o 20 graus per la Vall de Zero, en la zona del Penyagolosa tirant cap a Guda, en Castelló. Aquest seria el resultat per a la mínima mitjana anual. Fixeu-vos com en aquest cas, encara que en Aitana fa fred, ja no és la zona més gelada, sinó que la zona més gelada serien les fondalades que queden entre la Serra d'Onil i Banyeres i també la Marjal de Bocairent, entre Banyeres i Bocairent. Quan aneu per la carretera eixa que va de Beneixama cap a Bocairent, quan aplegueu a l'altura de Banyeres aproximadament, doncs és una zona que seria, en quant a temperatures mínimes, tal volta la més freda de tota la província d'Alacant. Però també les valls internes de la Serra d'Onil, la mateixa Marjal és una zona prou freda, la zona de la Llacuna de Salines, o per exemple, fixeu-vos així en la zona de la nostra serra de Castalla, com les vaguades que queden ahí dins del barranc del Negre i a prop de les Fermoses, també serien zones amb prou inversió tèrmica i temperatures mínimes prou baixes. Aquest és un detall un poc més ampliat que fa focus en la zona nostra, entre la Foia de Castalla i la zona de Petrer. Això és un mapa que vaig fer per a l'Ajuntament de Petrer, una cosa que em van demanar. Per això apareixen calculats alguns valors concrets, de la Serra del Cid, de la Serra del Frare. Fixeu-vos com la temperatura... Bueno, en aquest cas, no ho ha dit, aquesta seria la temperatura màxima mitjana del mes més càlid. En aquest cas seria de juliol, que és el mes més càlid, bàsicament. Encara que acaba la costa, el mes més càlid ja passa a ser agost, però per la nostra zona és juliol. Fixeu-vos com, per exemple, a Castalla, Onil, Ibi, les pobles de l'interior de la Foia, la màxima mitjana del mes de juliol està al voltant de 29 graus. Fixeu-vos com a cada punt de la Serra del Frare tindríem uns còmodes 24 graus, comodíssim. Mentre que, per exemple, ja cap a Agost, el de Petrer o fins i tot Villena pujarien a 32 graus. Fixeu-vos com en estiu les temperatures màximes, curiosament, són més baixes en aquesta zona del Maimó, la zona sud, que no en les serres, per exemple, d'Onil o fins i tot el Menejaor. Per què? Perquè així tenim l'efecte de les brises. Les brises estivals que pugen directament de la mar cap al Maimó fan que en aquesta zona l'efecte del refredament o regulació de les brises sigui un poc major. I això el Euskalin estadístic ho ha pogut modelitzar bé. Aquesta seria la temperatura mínima mitjana per al mes més càlid, també per a juliol. Bueno, no es veu massa bé, perquè només es veuen així a colors verd. Fixeu-vos com, per exemple, la Serra del Frare a cada punt tindrien uns fresquets 13-14 graus, cap als pobles de la Foia 16 graus i cap a la costa cap a 20 graus. Aquesta seria la temperatura màxima mitjana del mes més fred, en aquest cas gener. La temperatura màxima mitjana esperable en gener és d'uns 11 graus, cap a les pobles de la Foia, apenes 7,7 graus en la Serra del Frare, però en aquest cas les temperatures més baixes sí que estarien a les serres del nord, en hivern, aquest efecte de les brises fa que canvies, torna al revés, i la zona més freda seria la zona del Menejaor, entre Ibi i Alcoi, on les temperatures màximes, en aquest cas, ja baixarien cap a les 6-7 graus. I aquest és el cas de la temperatura mínima mitjana del mes de gener. Fixeu-vos com en zones com la Marjal d'Onil o zones on estan aquestes fondalades, la temperatura està pròxima a ser de 0 graus o fins i tot negativa, mentre que en els pobles ja puja a 2-3 graus. Fixeu-vos també, per exemple, el mateix efecte del riu, per on va el riu.
Bé, ara passem ja a la segona part, que seria talvolta la més interessant, que fa referència als patrons espacials de canvi climàtic al País Valencià. La interpolació espacial de temperatures assolides permet ara ja per fi analitzar els patrons tèrmics de canvi climàtic esdevinguts entre 1948 i 2011 a escala de detall. Una cosa, la primera cosa que vam veure al veure les tendències és que, per exemple, les tendències de les temperatures màximes sí que generalitzadament eren tendències positives. O sigui, hi ha un escalfament clar de les temperatures màximes a quasi totes les observatoris, a quasi totes les estacions. Però les temperatures mínimes veiem resultats mixtos. Mentre que hi havia zones o observatoris on les temperatures pujaven pràcticament igual que les màximes, hi havia altres que no ho feien. I fins i tot en alguns casos apareixia una lleu tendència negativa. Llavors vam preguntar per què. Això és degut o hi ha un factor explicatiu que faci referència als distints emplaçaments dels observatoris, per exemple el fet de que estiguen a dalt de la muntanya o que estiguen en zones enfondalades, o altre tipus de factor com la continentalitat, etc. Llavors vam voler posar en relació els resultats del test de tendència, en aquest cas el test de Mankendall, i la magnitud de la pendent de la tendència o de canvi, en factors com és l'altitud, la latitud, la continentalitat, l'exposició nord-sud, o l'ocurrència potencial, o sigui, la potencialitat a fenòmens d'inversió tèrmica. Aquesta relació es va dur a terme per mig d'un cotant per un procediment de correlació múltiple, com també per un altre procediment més novedor, que són les mapes autoorganitzats SOAR, que ja es tracta d'intel·ligència artificial. I això el que ens du en definitiva és a poder agrupar totes les observatoris, totes les dades observades en clústers. Detecció de patrons i agrupació en clústers de tots els casos. De manera que totes les estacions, si realment té que veure el distint emplaçament de les estacions o les tendències, podem agrupar totes les estacions per grups segons el seu comportament. De manera que per a les temperatures màximes vam veure que realment sí hi havia factors del terreny, factors d'emplaçament, que tenien relació amb les tendències observades. En aquest cas, els factors són simples, simplement la continentalitat i l'altitud. Si vem en el model SOM, així diguem que els observatoris estan distribuïts, això no són mapes en el sentit geogràfic, sinó mapes en el sentit de l'espai de característiques de cada emplaçament i també de les seues tendències tècniques. Què significa això? Que, per exemple, tant en SEM com en Mankendall, quan més roget, significa que tenim tendències a l'ascens de la temperatura, al canvi climàtic i a l'ascens de la temperatura més acusades. Mentre que cap a la zona més blava, eixe ascens, o inclús relatiu descens, es dona, o sigui, tenim el cas contrari. Fixeu-vos com aquestes tendències positives coincideixen en zones d'elevada continentalitat prou bé. Us fixeu? I també coincideixen en les zones més altes. Mentre que les zones que tenen tendències escasses o inclús lleugerament negatives, bueno, en aquest cas no hi ha tendències negatives, però que la tendència és més fluixa cada l'ascens, són les zones a més baixa altitud, o sigui, a prop de la mar o en depressions prelitorals, i també baixa continentalitat. Per tant, així només hi ha dos clústers. A major continentalitat, tendències més positives, és el que es dona com a resultat, i a major altitud, també tendències més positives. De manera que totes resumeixen dos clústers. Un clúster litoral front a un clúster interior. En les temperatures mínimes, tot és un poc més complicat. També hi ha factors explicatius que tenen clara correlació amb les tendències. En aquest cas, les inversions tèrmiques nocturnes tenen un paper important, però també l'altitud i la continentalitat, però la continentalitat d'una manera diferent de les màximes. Per exemple, vegem en les tendències
com la part de tendències que tendeix a ser més positiva, més a l'ascens de les temperatures, coincideix en les zones més altes, de nou. Això coincideix en les màximes. Però també coincideix dins de les zones de potencialitat de la inversió tèrmica nocturna, coincideix en les zones que no tenen inversió tèrmica. Mentre que, per contrari, les zones que tenen inversió tèrmica o potencialitat de la inversió tèrmica són les que coincideixen en tendències menys positives o inclús lleugerament negatives en la tendència. I en aquest cas la continentalitat juga un paper dual. El que fa és que quan a més continentals estiguem, o sigui, quan més cap a l'interior, tant tendències negatives com positives són més fortes. O sigui, quan més a l'interior les serres es calenten més, mentre que cap a les fondalades tenen un efecte continental més acusat de ser refredament per situacions estables. Nocturnes, perquè estem parlant per la nit. Mentre que cap al litoral, la litoralitat atenua aquest efecte. Entonces, així el que tenim són 5 clústers. Bueno, a major altitud, tendències més positives, a major potencial d'inversions tèrmiques, tendències més negatives, i exacerbació de tendències amb major continentalitat i atenuació amb menor. De manera que tenim 5 clústers, que és la definició que ven així d'altre. Bé, anem a veure les tendències per clústers. Fins ara estem parlant d'observatoris, després parlarem del que és el resultat de la interpolació espacial. En el cas de les temperatures màximes, així tenim englobades tots els observatoris que queden en el clúster primer i així en el clúster segon. El primer es tracta d'estacions litorals, que tenen una altitud mitja inferior a 100 metres, i un grau mig de continentalitat, en aquest cas es medeix de 1 a 3, 1 és litoral, 3 és interior, plenament interior, molt litoral, de 1 a 18. Vegeu com hi ha una tendència a l'ascens, però és més moderada que si vaig. Les dues tendències són estadísticament significatives, però aquesta té una pendent per dècada de 0 a 12 graus i aquesta una pendent per dècada de 2 dècimes de grau per cada dècada. Entonces, com a resultat, les estacions interiors i zones de muntanya estan calentant-se més ràpidament que les estacions del litoral. Això en quant a les temperatures màximes. Ara anem a veure les temperatures mínimes, que com hem dit abans tenen 5 clústers. Les 5 estan ordenats de tendències menys positives o lleugerament negatives a tendències positives. El primer clúster, fixeu-vos, com fa referència a estacions en l'interior, una altitud mitja de 500 i pico metres, però un grau de continentalitat elevat, de quasi 3. Però un factor d'inversió tèrmica, en aquest cas negatiu, significa que són zones fondalades, o sigui, zones on hi ha molta inversió tèrmica. Llavors, en aquestes zones d'inversió tèrmica, fins i tot hi hauria una lleugera tendència a descendre les temperatures. I és lleugera, perquè són només 0,06 graus per dècada, que és molt poc, però aplega ser estadísticament significativa. El segon clúster és exactament el mateix cas que l'anterior, però es tracta d'estacions litorals, en una estació, en una altitud mitja de 68 metres, per un factor d'inversió tèrmica elevat. O sigui, negatiu, en aquest cas negatiu, es refereix a la potencialitat d'inversió tèrmica. Queda aquesta molt lleugera tendència que pareix que sigui lleugerament negativa, però no té significació estadística. Per tant, d'ahir no podem pràcticament dir que hi ha tendència. El mateix cas passa per a les estacions que queden a cavall entre les fondalades, aquestes on hi ha inversió tèrmica, i les vessants de la muntanya, on pràcticament no hi ha tendència, però els dos clústers que queden sí que comença a haver tendència positiva. Els dos clústers que queden fa referència a les zones on la possibilitat d'inversions tèrmiques es baixa. O sigui, bàsicament són zones de vessant i zones de muntanya, on no apareix aquesta afluència d'aire gelat en situacions estables. Però aquest primer clúster és litoral i aquest segon és interior.
prelitoral la tendència és lleugerament positiva, però encara sense significació estadística. Mentre que en les muntanyes interiors sí que augmenta la temperatura mínima també, pràcticament igual que les màximes, amb una bona significació estadística. I una dècima de grau per dècada. Bé, anem a veure la interpolació espacial i càlcul d'anomalies tèrmiques respecte d'un període estàndard o de base. Com el càlcul de tendències el podem fer a nivell de sèries concretes, però seria una barbaritat intentar-ho fer per a tots els punts de tota la Comunitat Valenciana fruit de la interpolació espacial, perquè són mils i mils de punts, doncs el que anem a fer ara és una comparació, és estimar el grau o la magnitud de canvi entre un període base inicial i un període, o sigui, un període base o de referència i un període de testeig posterior. Val? Inicialment vam agafar el període de referència 1961-90 perquè sol ser el més utilitzat, per exemple en l'àmbit climàtic de la Comunitat Valenciana. Bé, permet d'extrapolar a tots els punts del territori 90 per 90 metres, els patrons tèrmics modulats pels factors físics geogràfics, ja que aquests es contemplen en la interpolació espacial. Bé, aquest seria el resultat del canvi o d'anomalies, millor dit, per decenis de la temperatura respecte del període de referència 1961-90. Podem encontrar un primer període, ja, les primeres tres dècades, on ja és, podem dir que és el període anterior al calentament perquè hi ha oscil·lacions intermitents. Els canvis són xicotets, no hi ha molt canvi, simplement en els anys 70 són una mica més freds, es produeix un pic més fred, però bàsicament són oscil·lacions que pareix que siguin oscil·lacions naturals, pròpies del clima. Però a partir dels anys 80 la cosa comença a canviar. I als mateixos anys 80 hi ha un escalfament molt clar en respecte als anys 70. El que es dona sobretot, bueno, el període de calentament són ja les tres últimes dècades estudiades, però sobretot hi ha una part des de 1980 fins aproximadament 1998 on es produeix un ràpid calentament, prou fort. I després el calentament, diguem que continuen les màximes, però les mínimes el que es produeix és la dissociació de patrons. És com si primer això és el punt d'eixida, tot comença a canviar i a partir d'ací ja comença a desgavellar-se. En els últims 15 anys la temperatura, diguem que ja no ha canviat tant, o estem en un cert impàs en respecte al període 80-98, però això és preocupant. Este desacoble de patrons a les mínimes és realment preocupant. Bueno, això què significa? O això què significa? Que tenim uns primers 30 anys, o aproximadament del 48 al 79, que és millor utilitzar este període, hem vist com a període base de referència. Per què? Perquè el període 61-90, com podem veure, cau enmig de la zona de canvi. O sigui, és el agafa el moment on està produint-se el canvi principal. Llavors ens interessa agafar un període previ a aquest canvi que s'ha detectat en les últimes dècades i comparar l'últim període en respecte al període de referència que seria en aquest cas 1948-1979. Anem a fer-ho això a continuació. Nou període base, 1948-79, decenis sense canvi continuat i agafarem com a període de testeig els últims 15 anys, des de 1997 fins al 2009. Bé, entonces anem a calcular les anomalies tèrmiques del període de testeig 97-2011 respecte del període de referència 1948-79. Anem a veure la magnitud de canvi tèrmic real que s'ha produït. Val? Aquí estic en el cap arreu. Bé, este seria el mapa del canvi tèrmic en el període de testeig respecte al període de referència per a la temperatura mitjana anual. Com podeu veure, en tot el País Valencià ha hagut un escalfament ja de temperatura.
però l'escalfament és molt més moderat, com podeu veure, en les planures prelitorals i el mateix litoral, mentre que és molt més acusat en les muntanyes. Sobretot, fixeu-vos ací dalt, en la zona de l'interior de Castelló, on l'escalfament ja està clarament per damunt d'un grau, fins i tot d'un 1,2, 1,3 graus d'escalfament, també superior a un grau en el cim d'Aitano, de Mariola, mentre que en aquestes zones litorals ja queda al voltant de mig grau o fins i tot en alguns llocs per davant. Això seria el mateix però per a la temperatura màxima mitjana anual, o sigui, la mitjana de les temperatures màximes diàries. Com podem veure, l'escalfament és molt més acusat, és més clar, sobretot en aquestes zones de l'interior nord, on l'escalfament puja per damunt de 1,3 o 1,4 graus. I també les muntanyes del nord d'Alacant o la zona del Caroig. Per contra, les planures prelitorals i litoral, l'escalfament és molt més moderat. Ara anem a veure el mateix per a les temperatures mínimes. I ací és on es veu clarament el desacople de tendències entre la majoria de zones, sobretot les muntanyenques, que tenen un clar escalfament, en contra aquelles fondalades més interiors, més continentalitzades, on no hi ha escalfament o fins i tot en algunes zones on hi ha molta inversió tèrmica, pareix que pugui haver un lleuger una lleugera tendència al refredament. Encara que realment les lleugeres tendències no són estadísticament significatives, o sigui, no es pot dir clarament que ahir s'ha refredat, sí que es pot dir que ahir no ha canviat. Però sí que són significatives totes aquestes tendències de l'escalfament que veiem en les muntanyes i en la major part del territori. Vegem, per exemple, com van a la zona d'Aitana, com també a la zona de Buda, l'escalfament de nau rampa a un grau per damunt d'un grau centigrau de canvi. Bé, què significa que escalfem, que hi hagi el major escalfament de les màximes i aquesta desacoblació de tendència a les mínimes? Doncs una clara tendència a un augment de l'oscil·lació tèrmica diària mitjana. O sigui, que augmenta la diferència entre el dia i la nit de temperatura. Sobretot si tenim en compte que hi ha més situacions estables, que pel dia fa sol i per la nit apareix refredament en les fondalades. Sobretot en aquestes fondalades més continentalitzades és on l'augment de l'oscil·lació tèrmica és més gran, o sigui, cap a l'interior. Això seria la magnitud de canvi per a les temperatures mitjanes mensuals vista per mesos. La primera cosa que crida la vista és el mes de juny. Fixeu-vos que el mes de juny totes les zones interiors, sobretot la zona del sistema ibèric, s'escalfa fins a nivell pròxims a 2,5 graus o fins i tot puntualment més. És una barbaritat. En el litoral la cosa està més moderada, però també en la zona de la muntanya d'Alacant l'escalfament està clarament per damunt de 2 graus o 2,5 graus. També l'escalfament és molt gran, és prou fort en octubre i en general, després, en acabar l'hivern, des de març fins als mesos d'estiu, es dona més escalfament que no en els mesos propis de l'hivern, o sobretot setembre o novembre, que són els dos únics mesos que canvien, o sigui, que s'aparten de les tendències generals. Després veurem també un poc per què passa això. A l'hivern, encara que les tendències són més moderades, entre l'hivern i la primera meitat de la primavera és quan el desacople de tendències tèrmiques entre les zones altes i les més baixes és més gran. I octubre és l'únic mes, pràcticament, en què aquesta diferència al litoral interior està més desdibuixada. També hi ha prou escalfament en el litoral. Després veurem per què. Anem a veure ara el mateix, però per a les temperatures màximes mitjanes mensuals. I això ja es desbala. El mes de juny, fixeu-vos com el sistema ibèric, des de Jalalambre fins a Buda, Penyagolosa, tenim un escalfament que pràcticament en juny ha plegat 3 graus. I això ja ha passat, no estem parlant del futur. Estem parlant del que ha passat des de 1948 fins avui dia. Què significa això?
que de facto el mes de juny ha passat de ser un mes de la primavera a ser un mes més de l'estiu. O sigui, l'estiu ja no comença el 20 de juny, l'estiu va començar el 20 de maig. Els altres mesos, l'escalfament també és molt fort, març, abril, en el cas d'octubre, sense diferenciar la costa a l'interior, perquè des de més llocs, des de més mesos sí que es diferencia la costa de les parts altes, i de nou és setembre i novembre els únics mesos que queden a part de les tendències generals. Anem a veure ara el mateix per a les temperatures mínimes. De nou, juny és el mes on hi ha major escalfament, sobretot en Aguda i també en la muntanya del nord d'Alacant, que rampa en alguns llocs fins a 2 graus centígraus de canvi. També l'escalfament és gran en octubre, en general en abril, en maig, mentre que en els mesos d'hivern pràcticament no hi ha tendència, però el que es produeix és el desacoble de tendències. Zones on sí que hi ha escalfament en contraste amb les fondalades interiors on es dona el cas contrari. I de nou, setembre i octubre, de nou queden a part. Perquè no tenen tendència, però tampoc tenen aquest desacoble de tendències entre parts altes i baixes. Els patrons espacials detectats de canvi tèrmic suggereixen connexions amb altres patrons climàtics de canvi regional. Canvis en els patrons de pressió, freqüència de vents, precipitacions, temperatura de l'aigua del mar, etc. Perquè el primer que ens ve al cap és que si en les zones on hi ha inversió tèrmica la temperatura mínima s'ha quedat estancada o inclús tendeix a refredar-se un poc, alguna relació tindrà en que hi ha una major freqüència de situacions estables que afavoreixen aquest tipus de situació o aquest tipus de temps que afavoreix les inversions tèrmiques. La primera cosa que vam veure és el vent. El vent és el factor número 1, hi ha més, però és el primer factor que determina si va haver inversió tèrmica o no. Vosaltres sabeu segurament que els dies que fa vent en la marjal no hi ha inversió tèrmica. A lo millor fins i tot en el poble la temperatura és més baixa que la marjal, però en moment para el vent la marjal la temperatura comença a baixar com un coet, cosa que no passa en el poble, almenys en la part d'altre del poble. Per tant, el que veiem ací és que ha disminuït la força global del vent. Tendeix a haver menys vent. Això s'ha calculat a partir de dades de l'anàlisi sobre la Comunitat Valenciana i aquesta és la velocitat mitja del vent diària. Pràcticament ha perdut cosa d'un 20 o 25% de la seva força. De manera, i bueno, aquí és estadísticament significativa la tendència, de manera que, en primer lloc, sí, hi ha una tendència a la pèrdua de velocitat que pot relacionar-se amb un augment de situacions més propícies a inversions tèrmiques. Però hi ha més. Si el vent el desagreguem segons la seva procedència, en aquest cas, els vents del primer i segon quadrant serien vents marítims de la Mediterrània, vents del nord-est, de llevant, del sud-est, mentre que els vents del tercer i quart quadrant són vents que venen de l'interior, de Ponent, o de Mestral, o del sud-oest. Veiem com els vents que venen de la Mediterrània, vents marítims, en quant a freqüència de vent de dies amb què està bufant el vent d'aquesta direcció, hi ha una tendència a l'augment. També la velocitat del vent, en aquest cas en forma de quilòmetres hora acumulats amb vents del primer i segon quadrant a l'any, veiem que hi ha una certa tendència a l'augment, però és un poquet més fluixa, de manera que el que significa és que n'hi ha més dies amb vents marítims, però no es tracta de dies ventosos, sinó més bé dies en brisa, vents fluixos. Mentre que les ponentades, tant en quant a freqüència com en quant a velocitat de vent, han tendit a disminuir al llarg de tot el procés, de tot el període analitzat. En quant a freqüència, com podeu veure, d'uns 180 dies a l'any fins a uns 140. O sigui, fa menys dies de ponent a l'any. De fet, vosaltres jo crec que ho podreu notar com antigament era plegar novembre i tots els dies feia vent. Avui dia no, avui dia hi ha dies que fa vent, que fa molt vent, però és un dia, dos, i després està un mes que tenim l'anticicló damunt. En quant a força de vent encara es veu més clarament.
sigui, la pèrdua té una significació estadística clara, és que les comunitats, en definitiva, han perdut protagonisme. Bé, en quant a... Bueno, no ho ha dit, però... Això el que significa, això el que he d'explicar també, és per què estem veient que les tendències són més elevades a l'augment de temperatures en zones altes interiors. Per què? Perquè el ponent provoca un efecte catabàtic en el litoral, dispara les temperatures en el litoral. Com això, els dispars de temperatura al litoral ara són menys freqüents que abans, això està equilibrant un poc el canvi climàtic en el litoral, perquè tenen més dies en què entra la briseta i la briseta està regulant. Per tant, això està amortiguant el canvi climàtic en el litoral, però està exacerbant-lo en l'interior. Això és bàsicament el que significa això. Per tant, això coincideix en els resultats que hem vist en la temperatura. Això seria canvis en la pressió atmosfèrica entre també els períodes del 48-79, el de referència i el de testeig, 97-2011, que també són explicatius dels patrons de canvi tèrmics detectats. Aquest és el canvi a nivell anual, 1.000 hectopascals fa referència a nivell de superfície, mentre que 500 hectopascals fa referència, o podem pillar que fa referència a les capes mitges altes de la troposfera. Això són canvis en metres que el potencial, però no vaig a explicar exactament què és això, però tingueu en compte que va ser un poc equivalent com si fossin camps de pressió que veieu, per exemple, els camps de borrasca i anticiclons quan apareixen a la tele, és algo similar, però en aquest cas el que fa referència és que si el nivell en el que si puja aquest nivell significa que la pressió està augmentant tant en els dos costats. I com podem veure, l'augment és més gran en les capes mitges i altes de la troposfera. I no és tan gran, però també en les capes baixes. Això significa que la troposfera es dilata. I si es dilata, significa que hi ha un escalfament. Però a part d'això, també el que vol dir és que hi ha més freqüència de situacions anticiclòniques, sobretot que al nord. I això què significa? Que les vents giren així amb més freqüència. Per tant, augmenta la freqüència de vents del primer quadrant o bé de vents del segon quadrant. Vents marítims, però en situació anticiclònica. Bé. De manera que es confirma una tendència a l'ascens de pressions major que al nord, increments de situacions estables i augment de freqüència de fluxos del primer i segon quadrant. O sigui, hi ha menys fluxos catabàtics o ponents en el litoral. El qual està explicant molts els resultats que han vist per a temperatura. Això seria el mateix, però per mesos. Fixeu-vos en els mesos d'hivern, on hi ha un augment de pressió molt acusat, sobretot en febrer, març. En aquest cas, l'augment de pressió es dona tant en superfície com en capes altes, el qual significa que realment és un augment de situacions anticiclòniques que no signifiquen tant un escalfament, sinó una tendència a aquest desacople de patrons tèrmics entre les parts altes i les parts baixes, perquè els anticiclons en hivern signifiquen estancament d'aire fred en les parts baixes per entrada d'aire càlid en les parts altes. De fet, no sé si alguns de vosaltres veuríeu que aquest hivern, sobre el Xivert, hi havia molts dies que l'estació, per exemple, que de la Font Roja i tal, apareixen temperatures molt altes, i altres estacions que estan enfondalades tenien temperatures negatives. Doncs com pot ser que a la zona de la Serra estiguin tenint temperatures tan altes? Doncs espera això. Però per exemple en juny sí que apareix un augment de pressions molt fort en capes mitges i altes, però no tant en capes baixes. Què significa això? Sí, significa que hi ha un reforçament tèrmic. Perquè en capes baixes majors temperatures significa un reforçament de la baixa tèrmica estival. Però en capes mitges i altes tenim situació anticiclònica estable. I això explica per què en juny han pujat tant les temperatures. O per exemple també octubre és pràcticament l'únic mes, a diferència dels tots els demés, on la freqüència de vents ha hagut un augment, en definitiva, de vents de ponent, que no de vents marítim com en tots els demés casos. I això explica, és l'únic mes, que no té aquestes diferències entre el litoral i a l'interior de les temperatures, o sigui, ho explica. Per què? Perquè és l'únic mes que no ha hagut un augment de vents marítims.
factors mensuals de canvi de pressió són també molt explicatius dels canvis tèrmics mensuals, com ha dit. Bé, també altres factors són els canvis en la temperatura de l'aigua del mar. La SST, que és la temperatura superficial de l'aigua del mar. Val? Així hem fet una anàlisi basat en dades satelitals, però que en aquest cas només es circumscriu al període 1985-2007, i més o menys coincideix en el període de més escalfament en les temperatures terrestres que hem vist. I vegeu com coincideix, com que a part de que a nivell anual hi ha un escalfament clar, estadísticament significatiu, de 0,6 graus en el període, també l'escalfament es dona bàsicament coincidint en els mateixos mesos que en els observatoris terrestres veiem que tenien també més escalfament, com és juny sobretot, maig i juny sobretot, però també abril i fins i tot juliol. Maig i juny l'escalfament és molt fort. Mentre que, curiosament, setembre i novembre són els únics mesos que no han tingut escalfament. Si m'ho oblida d'abans comentar, si puc tirar un poc a darrere, així, que precisament novembre i setembre són els únics mesos que, sobretot a nivell superficial, apareix això, que és porticitat ciclònica al voltant de les Illes Balears. Són els dos únics mesos on ha hagut no un augment de situacions anticiclòniques, sinó al contrari, un augment de situacions inestables mediterrànies, probablement ajudades per una major temperatura de l'aigua del mar. Però això explica, major inestabilitat explica, perquè són els dos únics mesos que trenquen la tendència que es veu en la resta dels mesos. I això també es veu en la pròpia temperatura de l'aigua del mar. Bé. Ara anem a veure un poc la precipitació, encara que la toque una miqueta més de refiló, però també té, evidentment, té relació amb tot el que estic dient, amb tots els patrons de canvi climàtic. Estudis realitzats en l'OCEAM i la Universitat de València han detectat patrons de canvis en les precipitacions que mostren resultats que serien molt coherents amb les que hem vist de temperatures i de camps de pressió. Val? Anem a veure el percentatge de pes sobre el total anual de cada tipus de precipitació. El que hem fet és les precipitacions de cada observatori les hem dividit segons l'origen de la precipitació. O sigui, hem dividit per un costat les precipitacions que venen d'adveccions atlàntiques, de fronts atlàntics, fronts de ponent, depressions que creuen la península ibèrica de ponent cap a llevant, les precipitacions per aquest concepte, i per altre costat, les precipitacions que venen de llevant, les precipitacions que venen directament de la Mediterrània, per altre costat. I per últim, les precipitacions convectives, que serien més bé les tronades de primavera i estiu, que no s'ascribeixen a ninguna situació advectiva, sinó que són convectives, són precipitacions que es formen in situ en cada lloc en concret. Vale, llavors tenim aquests tres inputs. I anem a fer una anàlisi per al conjunt de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Això no són precipitacions totals, sinó que són percentatges de pes sobre el total de precipitació. En aquest cas, els fronts atlàntics tenen un pes major al 60% o 50% en tota la zona interior de la Confederació. I en la zona de naixement del Xúquer, que és la zona clau de ports hídrics al riu, representa un 70% o més d'un 70% de tota la precipitació. Per tant, així, les flors de ponent, encara que així diguem que les flors de ponent duen poca pluja i tal, però sí són molt importants. I d'aquesta precipitació depèn la Comunitat Valenciana o el País Valencià, perquè nosaltres depenem, o sobretot les grans ciutats i les zones urbanes, depenen d'aixes aigües forànies. Fixeu-se també com la zona de la Foia de Castalla encara té un 40%. Això significa que encara que sí sempre s'ha dit que de ponent no plou i tal, de ponent sí que plou. Perquè quan en hivern passen fronts atlàntics un darrere d'altre, sí, es donen aquestes pluges que duren 10 minuts, un quart d'hora, però que deixen els seus 2, 3, 4, 5 litres, i a vegades en passa un darrere d'altre. I això va deixar precipitació.
I la Foia de Castalla és la zona de la província d'Alacant que més pes relatiu té aquest tipus de precipitació, a diferència, per exemple, si ja ens anem a la zona del Coll, on ja no té aquest pes. En el cas de les precipitacions de llevant, passa un poc l'efecte contrari. Cap a la capçalera de Xúquer no tenen pràcticament repercussió, però sí que tenen un pes molt fort en tota la orla del Golf de València i pràcticament pues, des de la zona del Coll cap al nord-est. I a nosaltres pues, encara també té un pes relatiu del 40%, però precisament la zona interior, més interior, al ponent de l'Alacant és on menys pes tindria. I després, les convectives estivals, que tenen més pes relatiu que a la zona de l'Iberi, i a la resta poc pes, però encara podem dir que va ser que la zona més interior d'Alacant té un pes al voltant o algo superior al 20%. Com per exemple la tornada que vam tindre aquestes passades festes de Castalla. Seria d'entrar ja t'hi has deixat tipologia. Anem a, una volta han fet aquesta diferenciació de tipus de precipitació segons la seva procedència, segons el seu origen, anem a veure en el conjunt de les estacions, dins de la Confederació Hidrogràfica, el conjunt de les estacions de l'interior, quina tendència tenen en contraste a les estacions del litoral. I ens trobem que les fronts atlàntics, que tenien un pes molt important a la capçalera del Xúquer, en aquesta zona, fixeu-se què és el que fa. La precipitació atlàntica està baixant, molt clarament. Així tenim els intervals de confiança del 95%, que és el que ens diuen que la tendència és significativa estadísticament, molt clarament. Això és preocupant, això és molt preocupant, perquè significa bàsicament que l'aigua de la que la Comunitat Valenciana està bevent està comprometuda o està en una situació que no va massa bé de cara al futur. Mentre que en aquesta mateixa zona les precipitacions de llevant no tenen pràcticament tendència. Es queden ni fu ni fa, però així no tenen molta importància. El mateix tipus de precipitacions frontals, atlàntiques, però a zona litoral prelitoral. També hi ha una tendència al descens, però és menys marcada. Està pràcticament en el límit de la significació estadística. Mentre que les precipitacions de llevant, les llevantades en el litoral del Xúquer, es mantenen o fins i tot pareix que augmenten lleugerament, encara que tampoc hi ha significació estadística perquè es tracta de precipitacions molt irregulars, vegem així el TIG este de l'any 89, que fa que la tendència realment no sigui clara. Però almenys una tendència a disminuir aquest tipus de precipitació no hi ha. Bé, a aquests canvis també hi ha que dir que les precipitacions mediterrànies d'origen de llevant són més irregulars. Per tant, si aquestes precipitacions es mantenen o inclús augmenten el litoral, significa més irregularitat de les precipitacions, més probabilitat de pluges torrencials, mentre que les precipitacions més regulars o relativament més regulars, que són les atlàntiques, són les que estan perdents. Això té una clara repercussió en canvis en l'estructura de la precipitació, cap a major irregularitat. Així veiem les precipitacions ordenades des de... Aquestes són les precipitacions diàries, però que estan ordenades des de la precipitació més elevada de totes fins a la més baixa. El coloret més claret, gris més claret, significa les primeres dècades. La dècada dels anys 50, anys 60, anys 70, 80, 90, 2000. Vale? Què passa? Que, bueno, així, en els gràfics de dalt, en l'eix d'ordenades està logarítmic, mentre que baix tenim el cas contrari. Això per què ho ha fet així? Perquè en les gràfiques de dalt es veu millor la evolució de les precipitacions febles i moderades, i que també són més regulars, no donen més regularitat. Mentre que així baix estan més ben plasmades les precipitacions més extremes, les torrencials. En el Xúquer interior veiem com passer a passer i sense... O sigui, d'una manera constant, ha hagut una tendència a disminuir aquestes precipitacions. Tant la quantitat total de dies amb 0 mm ha augmentat, o sigui, el ratxe sec augmenta,
i les precipitacions moderades en general tendeixen a contraure-se. Mentre que les precipitacions més extremes, aquesta irregularitat més o menys no canvia, no hi ha una estructura clara. Penso que les dues últimes dècades, o per lo menys, però no hi ha una estructura clara, més o menys es manté la irregularitat. Però en el litoral, mentre que també les precipitacions més febles o moderades tendeixen a remetre un poc, almenys en les tres últimes dècades respecte a les dues primeres, aquesta remissió és menor i també en les últimes tres dècades està la cosa prou pareguda. Però sobretot veiem les temperatures extremes com en les últimes dècades tendeix a repuntar més les precipitacions extremes, que no en les primeres. De manera que està clar que tendim a una clara irregularitat en el règim de precipitació. Val? Bé, això ens porta a un escenari de major canvi o pèrdua en els sectors interiors elevats que en el litoral i plans prelitorals, o sigui, major torrencialitat del litoral i, per tant, major vulnerabilitat hídrica. Finalment, recents projeccions, escenaris futurs, els models meteorològics de major resolució, suggereixen també patrons espacials de canvi en línia amb les tendències que ja hem constatat ací per a les últimes dècades. Fins ara hem vist el que ha passat fins ara, i ara anem a veure, segons els models més escalars, de més resolució espacial, què és el que estan projectant de cara al futur. En aquest cas, de cara a l'any, al període de 2070-2099, respecte al de 1970-1999. I això és cortesia del Hueso, d'una altra tesi doctoral, però veiem que precisament els canvis projectats és el que estem veient ja, que ha passat. Primera, un augment més fort de les temperatures màximes, però sobretot cap a l'interior, i més fluix al litoral. Un augment també de les mínimes, però més dèbil, i que és més fort de les zones elevades, de muntanya, i a la resta més dèbil. Un augment de les oscil·lacions tèrmiques diàries, però sobretot cap a l'interior, que quasi no es produeixen en el mateix litoral. I atenció a la precipitació, un descens de la precipitació en zones interiors, i per contra, en la zona litoral del Golf de València, més o menys es manté. O fins i tot, un model d'una que podria augmentar lleugerament. Almenys en la zona des de Dénia fins a Castelló, aproximadament. O sigui, és el que estem veient ja, que està passant. I este seria l'esquema conceptual bàsic dels patrons de canvi climàtic trobats a la Comunitat Valenciana. El patró de l'esquerra tendria a disminuir i el de la dreta tendria a augmentar. No és que ara sempre tot vagi a ser a Xina, anticiclònic i d'aquesta manera, però aquest patró augmenta la freqüència. Això significa que si abans teníem més situacions amb aplegada de situacions ciclòniques, pas de borrasques atlàntiques, en entrada d'aire fred per les capes mitges i altes i també prou freqüentment vents de ponent, aquests vents de ponent provocant precipitacions en les relleus més interiors, que a poc, quan més cava la costa, anant desapareixent o fent-se febles. I al mateix temps es donava un escalfament catabàtic cap al litoral que no es donava a l'interior, tant en l'aspecte diurn com nocturn. Ara, per contra, tenim entrada de bosses, d'embossaments d'aire càlid en les parts altes, que fa que puja molt la temperatura en les parts elevades del relleu, i prou freqüència de raigs de brises o de quan en quan d'alguna entrada un poc més inestable del litoral, però que produeix precipitacions molt litorals, que apleguen, com a molt, els relleus més prelitorals, mentre que quan més cap a l'interior l'ambient queda més sec. Mentre que per la nit es produeix el desacoble de tendència. O sigui, per les zones interiors, refredament nocturn, amb ambient en calma, mentre que cap a les zones altes continua aquesta tendència a l'escalfament. Bé, els cicles naturals no expliquen el canvi de patrons climàtics dels últims 15 anys. Segons el cicle solar, deurien haver tornat al patró dels anys 70. Per què? Perquè sí, és veritat que cap als anys 90, cap als anys 80-90, van tindre una activitat solar forta, però des d'aquest moment l'activitat solar ha anat baixant. I l'últim cicle és tant o més fluix encara que el dels anys 70, que veiem aquest pic fred, o relativament fred.
De manera que, segons això, ara haguem degut de tornar al patró tèrmic dels anys 70, però no ha sigut així. Sí que explica, això explica per què en els últims anys la tendència a l'ascens s'ha moderat un poc, en respecte a aquesta tendència més forta que veiem en els anys 80 i 90. Però què passarà quan el cicle solar retorna en el futur cap a un cicle més fort? Que de moment pujarem 3 graus més, no ho sé, pregunta. Va, es pot concloure que al País Valencià ja s'ha produït un canvi de patrons espacials en el comportament tèrmic relacionat amb un canvi d'altres patrons climàtics, ja ho hem dit. La detecció del desacoble de tendències tèrmiques entre les parts altes i baixes dels relleus és novetat en la península Ibèrica, que aquest estudi no s'ha fet, que jo sàpiga, en ningú altre lloc de la península Ibèrica. Sí que ja s'ha començat a corroborar en altres àrees en latituds similars, en concret en Estats Units. Aquests patrons de canvis detectats porten a la conclusió que les àrees més vulnerables davant del canvi climàtic a la Comunitat Valenciana o al País Valencià coincideixen amb àrees muntanyenques i boscoses de major valor natural, per un ascens dels pisos bioclimàtics, així com les capçaleres de recàrrega del sistema hidrològic regional, rius autòctons i, sobretot, rius al·lòctons com el Xúquer i Túria. Què significa això? Com dic, canvis en els pisos bioclimàtics, ecosistemes en perill, major vulnerabilitat hídrica, precipitacions irregulars, tendència cap a major torrencialitat, probabilitat d'inundacions, major risc d'erosió, etc. I un exemple. El canvi dels pisos bioclimàtics de les muntanyes tenen un risc alt de desaparèixer, en aquest sentit, els termotipus en situació terminal. Això ho he calculat a partir de les mateixes dades del Doscalling Estadístic i fa referència als pisos bioclimàtics segons el sistema de Rivas-Martínez, segons el canvi produït en el període de referència 1948-79 al període de testeig 97-2011. No ha dit això només, exactament, encara que ho poso per ahir. Això és el Penyagolosa i l'àrea protegida del Parc Natural de Penyagolosa, mentre que això ja és la zona de Buda, la falta de Buda. Això és el límit entre la província de Castelló i Terol. Fixeu-vos en aquests pisos bioclimàtics, que és l'orotemplat inferior, el supratemplat superior, el supratemplat inferior, perquè en aquesta zona apareix el canal domini templat, i fixeu-vos com en l'orotemplat inferior, que apareixia a la part més elevada, aparentment ha desaparegut. O sigui que ahir hi haurà segurament espècies que estaran patint aquest canvi. No sé fins a quin punt això significa que hi hagi espècies que estiguin entrant-se a desaparèixer o quin és el nivell d'aguante durant anys d'aquestes espècies perquè pugui haver realment perquè tinguin un final fatal, per dir-ho d'alguna manera, o sigui, tinc un cert aguant, això no ho sé, perquè no soc biòleg, però segons això sí que hi hauria un canvi almenys potencial, en els pisos bioclimàtics potencial. En Penyagolosa, per exemple, el supratemplat s'ha reduït tant que si segueix així ja desapareixerà prompte. Bé, ara vaig a fixar-me un poc, com anem de temps? Anem molt malament o què? Perquè jo m'arrollo com una persiana. Anem a focalitzar un poc la zona de la muntanya d'Alacant i la Foia de Castalla. Això serà el canvi en la mitjana anual en graus centigraus en la zona de la muntanya d'Alacant. Fixeu-vos en la zona de l'Aitana, com està per damunt d'un grau. Però també és prou elevada en la zona del Menejador o de Mariola. No vaig estar molt temps perquè tampoc vull allargar-me massa. Si després hi ha alguna cosa que voleu preguntar, encantat de tornar darrere i donar un poc més d'informació. Això seria per a les temperatures màximes. L'augment estaria per damunt d'un grau que a la zona nord de la Foia de Castalla, sobretot que a la zona del Menejador, i un poc per davall d'un grau ja que a la zona de la costa, que a la zona sud. Això seria per a les temperatures mínimes. Fixeu-vos com, mentre que les zones de muntanya, sobretot a l'Aitana, hi ha un escalfament fort,
cap a les zones baixes, on hi ha més inversió tèrmica, cas de la Marjal, d'Unil, doncs la tendència és nul·la o fins i tot lleugerament negativa, i sobretot, per exemple, la zona aquesta de la Llacuna de Villena, de Salines. La zona encara un poc més focalitzada, a la zona de, entre Petrer i Castalla, i en aquest cas es refereix a la temperatura mitjana del mes de juny, o sigui, que era el mes, com hem vist abans, que més canvi de l'ascens tèrmic es produïa. En aquest cas, en les temperatures mitjanes, en la Foia de Castalla l'ascens és molt clar, quasi de 2 graus, fins i tot hi ha de 2 graus, que a la zona del Menejador, per damunt d'un grau i mig o 1,7 a les pobles, i ja acaba la costa, queda un poc per davall d'un grau i mig. Això seria que la temperatura màxima mitjana del mes de juny, l'augment estaria prop de 2,7-2,8 graus en la zona de la Font Roja, allí seria, es produiria el major escalfament, per damunt de 2, quasi 2 graus i mig en els pobles, i ja cap al sud, cap al litoral, ja baixaria de 2 graus. Però un escalfament, com podeu veure, molt gran. Això seria per a les mínimes del mes de juny, mentre que acaba la Marjal, l'escalfament és molt fluix, pues és molt fort en totes les zones de muntanya. Per damunt de, clarament per damunt d'un grau, fins i tot d'un grau i mig. Això seria el que hem vist abans per a la zona del Penyagolosa, però per a la nostra zona de la muntanya d'Alacant. Els pisos bioclimàtics, en aquest cas. Fixeu-vos, el canvi d'aquesta seria la situació dels pisos bioclimàtics en el període de referència 1948-79. I aquest és el canvi que es produeix en 1997-2011. Fixeu-vos com canvia la reducció clara. El supramediterrani superior apareix clarament en la zona d'Aitana. Però en els últims, en el període de testeig, dels últims 15 anys, pràcticament ha desaparegut. O sigui que hi haurien espècies que estarien, vegetals que estarien acusant això clarament. Mentre que en la zona, per exemple, la Sierra de Castalla, en aquest cas el supramediterrani inferior arriba a aparèixer més en el primer període, en el de referència, mentre que en l'últim ja es queda ja quasi d'una manera quasi ja residual. Està també en clara regressió. Això és important perquè hi ha espècies vegetals en situació finícola, que es diu, que ja durant l'última glaciació, al final de la glaciació, van anar avançant, en un sentit de regressiu, cap a les parts més altes i estan refugiades en les parts més elevades. D'allà no poden saltar a l'altre lloc, perquè si ahir puja més la temperatura ja no tenen, se s'acaba el seu regne, per dir-ho d'alguna manera. Doncs per això aquestes parts elevades són tan importants en aquest aspecte, perquè si puja més la temperatura hi ha espècies que probablement puguen extingir-se, perquè ja no tenen on anar, no tenen on saltar. Actualment no està disponible una estimació espacial a fina escala per a precipitacions comparable a la realitzada per a temperatures. Sí que hem vist que hem fet aquestes comparacions a nivell de tota la confederació de Xúquer i tal, però encara no ho tenim a fina escala com ho han fet per a temperatures. De totes maneres, no obstant això, podem fer alguna estimació experimental per al cas de la Foia de Castalla. I ara vaig a presentar els resultats, que encara són molt provisionals i que he preparat precisament per a aquesta conferència. O sigui, aneu a ser els primers que aneu a veure, són interessants, però sí que tinc que dir... Bueno, abans de veure els resultats, sí que m'agradaria treure un mapa per a contextualitzar, perquè necessitem contextualitzar, un mapa de les precipitacions anuals, normals, per a la zona de la Foia de Castalla. Això que veiem ací són pluviòmetres, la majoria d'aixòs pluviòmetres que estan en la zona de muntanya van estar funcionant en els anys 90, a principis del 2000, un servidor les portava abans, fins que ja no va poder portar-los més abans, però això ens ha donat suficient informació per a poder reconstruir per mig d'un procés estadístic en PCA, en l'anàlisi de components principals,
i també red neuronals, poder reconstruir el període 1987-2010, en aquest cas, ajudant-se de totes les dades observades d'extraccions pròximes i comparant unes dades amb altres en una comparació estadística. Val? Segons això, fixeu-vos com la zona més humida seria la zona del menjador, en la denteta del cuerno hi havia uns cuernos, hi havia un pluiòmetre on la precipitació està al voltant de 500 litres, 480 el canalís, i així, en la zona de la serra de Castalla, encara hi ha una zona prou on la precipitació és relativament elevada, com és la part el cas del Portell de Catí, amb 480. L'Arguella al voltant de 450, cap a les pobles ja baixaria 400, i fins i tot cap al centre de la Foia, al mateix centre de la Foia, hi ha un nucli sec on baixaria fins i tot de 350. És una zona que té sombra pluviomètrica. Val? I fixem-nos, per exemple, que a l'altre costat, que a la part sud de les nostres serres, que a Petrer, Elda, hi ha baixa de 300, i que a Bo. Bé, si posem en context o posem dins d'un índex que medisca tant l'efecte de les temperatures com de les precipitacions, per a aquest període 87-2010, un bon índex és l'índex d'aridesa d'Enverde, o d'Enverde, que combina l'efecte de temperatures i precipitacions, com dic, que medeix un poc doncs, els tipus climàtics en els que ens movem. I vull que us quedeu un poc a la cofla d'aquest mapa, després al final el tornaré a traure, perquè en base a la informació que vaig a traure a continuació, ens serveix per explicar un poc quin pot ser el panorama futur. Perquè vegeu, per exemple, com en la zona del menjador, o més concretament en la part alta de l'Obria de la Font Roja, inclús apareix un sistema húmid. Després hi ha un Mediterrani subhúmid que encara apareix en totes les nostres serres i que fins i tot no plega a ser húmid, però quasi, així en la zona de la serra del Frare, l'Espenyador. Mentre que tot l'interior de la Foia de Castalla passaria ja a Mediterrani semiari, els pobles quedarien ja un poc quasi en el límit, però ja fora, i fins i tot apareixeria el Mediterrani àrid en la zona de Host o la zona d'Elda Petrer. O sigui que imagineu-vos el mosaic de situacions que tenim en tan poc espai. Tenim un mosaic, una riquea de climes a nivell local important. Val? Bueno, quedem-nos un poc en ment d'aquest mapa i ara anem a veure aquestes tendències. Bé, abans d'explicar un poc com heu obtès aquestes tendències, dient que hi ha un novedós model de reanàlisi de prou recient, que és el 20th Century Reanalysis de la NOAA, que ens permet dur a terme processos de scaling estadístic sobre les precipitacions, en aquest cas des de 1851 fins a 2011. Sí, ha dit bé, 1851. Encara que va tractar-se de precipitacions mensuals. Entonces no puc fer de moment encara aquesta distinció entre precipitacions atlàntiques o de llevant, però sí que puc fer una anàlisi de tendència amb molt llarg plaç. Però es tracta de proves experimentals en curs sobre reconstrucció de sèries puntuals de precipitació mensual entre 1851 i 2011. Bueno, això és combinant wavelets, bueno, no vaig entrar en això perquè si no us volia. Es permet fer una anàlisi bàsica de tendències a molt clars, com dit, però precaució. Es tracta de resultats experimentals i que encara estan en procés de millora i validació. Per tant, els resultats que vaig a donar són, com veurem, són molt coherents en tot el que hem vist fins ara, però no puc dir encara 100% que siguin bons. Començaré fent, o vaig a fer un transecte, un trajecte des del litoral, en aquest cas del litoral d'Alacant fins a la nostra Foia de Castalla, per veure si realment aquesta diferència del litoral interior està donant-se a més llarg plaç. Bé, això és les precipitacions anuals que s'han calculat per mitjà del scaling des de 1851 o 51 fins al 2011, aniria a Xina, i a 6 litres per metre quadrat, i bàsicament focalitzem en la tendència que es produeix. Com podem veure, hi ha una lleugera tendència positiva
De fet, guanya al voltant d'un 10%, uns 30 al mil·límetre, des d'uns 300 fins als 330, però la tendència no és estadísticament significativa. Així, en el test de Mankendall, el valor de P, per convenció científica, normalment el valor de P, per a que tinga significació estadística, té que estar igual o per davall de 0,05. Quan més prop d'un, cap amunt, és perquè no té ninguna significació estadística, no hi ha canvi, realment. Llavors, quan més prop de 0,05, està més prop de tindre-la i per davall d'aquest valor la tindria. Està prop de tindre-la, però no la té. I en quant als intervals de confiança, doncs tampoc hi ha una tendència significativa dins del 95%, encara que sí que la hi hauria en els intervals de confiança del 90%. O sigui, hi ha un 90% de probabilitats de que sí que siga significativa. Passem ara, anem cap a dins i passem al cas de TIBI, l'Observatori de TIBI Casa Pàblica. Així ja comença a canviar un poc el panorama. Perd un 8%, uns 30 mil·límetres, però la tendència segueix sense ser significativa. Anem ara al cas de Castall. Bé, en el cas de Castalla havia perdut, segons això, un 18%, uns 75 mil·límetres. O sigui que havia passat de caure uns 470 mil·límetres anuals a estar perdent la línia dels 400. I la tendència en aquest cas sí és significativa, tant a l'interval de confiança del 95% com en el test de Mankendall. Vegeu com el P-valor queda per davall de 0,05, la tendència és, la significació està fora de dubte. Bé, o sigui que sí, efectivament, pareix que quan més a l'interior hi ha tendències més negatives i això, com hem vist els resultats davant, podem pensar que es deu a que les precipitacions mediterrànies de llevant estan mantenint-se en el litoral i estan torrencialitzant-se, no significa que ploga més dies a l'any, sinó que els pocs dies que plou, tendeix a ploure d'una manera més brutal, per dir-ho d'alguna manera, mentre que acaba a l'interior, les zones de l'interior, aquestes precipitacions de ponent estan perdent-se i estan perdent-se de certa regularitat de les precipitacions. Este seria el cas del Portell de Catí. També perd un 18%, uns 90 mil·límetres a l'any, perquè fixeu-se que passaríem de tindre uns 580 mil·límetres, o sigui, cap a prop de 600, que és ja un... és prou, ha estat perdent ara les 500 i estan sobre els 480. Per tant, 400 mil·límetres de pèrdua és important. En aquest cas, per poc no és significativa a l'interval de confiança del 95%, però sí que ho és al 90%. I el P-valor està prop de 0,05, però no aplega 0,05. Això es deu perquè el Catí plou d'una manera molt més irregular. Hi ha anys secs, realment secs, que baixen fins i tot a 200 mil·límetres en port baix, però és que hi ha algun any que imagineu que puja de 1.000 mil·límetres. Llavors, aquesta irregularitat, diguem que desvirtua o fa que la tendència sigui menys significativa, perquè pot deu-se a aquests processos assalosos de la irregularitat, la tendència. Però ja hem vist que si en Castalla es dona i els altres llocs també és perquè podem pensar que aquesta tendència és certa. De fet, és el cas del Carrascal, de l'Arguenya, que encara està més cap a dins, més continentalitzat, i encara perd més. Un 20%, que seria uns 100 litres per metre quadrat ja perduts. De poc més de 580 a uns 450, 460. I en aquest cas la tendència seria quasi significativa a l'interval de confiança del 95%, però és significativa, està prou per davall de 0,05, en el test de Mankendall. I ara, per últim, en un cas que a mi realment m'ha sorprès perquè no me l'esperava. I és el cas de la Venta dels Pueblos. És el cas que més perd, segons això. Tindria un 22%, uns 130 mil·límetres, de caure uns 600 litres a l'any, a caure clarament per davall de 500. La tendència significativa, l'interval de confiança del 95%, és molt confiable. Fixeu-vos com el valor de P és pràcticament 0. I la tendència és molt clara. M'ha sorprès perquè
la venta dels cuernos, a diferència de la resta de la folla, té ja prou precipitació procedent de vents de llevant. Com sabeu, que a la part hi ha nord d'Ídica, a l'Alcoi, plou molt més de llevant. I llavors això m'ha sorprès. També és indicador, tal volta o tal vegada, de que les precipitacions de llevant es queden cada volta més en el litoral. El litoralitzen molt i realment cada volta també o cada vegada es costa més entrar cap a l'inferior. Bé, i tornem a l'últim mapa, el mapa que havíem vist. Segons aquestes tendències que hem vist, per exemple, cap a les tres pobles de la Foia de Castanya, aquestes tendències que hem vist significaria que en el segle XIX i fins als anys 70 del segle XX, segurament aquesta línia que diferencia el Mediterrani subhúmid del Mediterrani semiàrid ficaria dins del subhúmid els pobles i la major part de la pròpia Foia de Castalla. Això significa, per exemple, que la Foia de Castalla era molt apta per a cultius, per exemple, cerealícoles, mentre que avui en dia ja els cultius cerealícoles estarien ja en una situació marginal. Hi hauria molts anys que no aixirien avant. O, per exemple, la zona de la Serra del Frare, Portell de Catí, probablement també en aquestes èpoques anteriors arribaria a estar en un clima humit, que ara ja no ho és, però que pot encara anar degradant-se més. Mentre que atenció a la zona de la Font Roja, perquè si ara encara a dures penes manté la situació d'humit, si continua aquesta tendència podria perdre-la ràpidament o clarament en els pròxims anys. I bé, fetes aquestes consideracions finals, doncs acaba així. Bueno, així hi ha un poc de, bueno, que està basada en la bibliografia principal, que està basada en l'estudi, encara que hi ha molta més, però si algú vol tindre alguna idea o vol preguntar alguna cosa, segur que està, i les institucions relacionades amb aquesta recerca. Bueno, i fins i tot, fins ací aplegue, gràcies, i estic obert a qualsevol pregunta que vulgueu fer, qualsevol aclaració, etc. Doncs bé, ens agradaria, com deia Javi, que comencés un poc d'interactuació en el públic i a veure si algú s'anima. Perdoneu si m'he sabut molt tard, és que m'enrotlla massa la vida. Però m'agradaria que preguntàri, que em digueu com. És l'última que has posat? Per exemple, la Marjal era més àgil que la, per exemple, les voreres, no? Sí, perquè es basa per la seva baixa altitud respecte a les zones del voltant. Perquè encara que sigui una zona on la tendència de les mínimes siga menor, les màximes sí que s'escalfen i és una zona que està baixa i les precipitacions també baixen. No, clar, una zona que rep, però de... Sí que és cert, perquè hi ha que tindre en compte que l'euskàlic estadístic té només en compte certs factors, però no té, per exemple, en compte els factors de les llàmines d'aigua que puguen haver. O, per exemple, els canvis en els usos del sol, de bosc rural o de camp urbà, aquests canvis tampoc els té en compte, i aquests canvis potser també hi hauria que tenir-los en compte, almenys localment. Llavors, la Marjal, a part d'això que t'ha comentat, és cert que antigament era una zona húmida i un dia no ho és. Llavors, això, evidentment, també té que tenir un impacte. O sigui, que antigament seria més húmida de lo que mostrava el mapa. Sí. Gràcies. Hi ha algun dubte més? Curiositats? El que siga sobre este tema. Vist a llarg termini de segles, m'imagino que és de quin grau creus tu que té de procés natural el que està passant i quin grau, o sigui, perquè sempre han hagut canvis. Sí, això, la veritat és que això és molt difícil de determinar i bàsicament és el cavall de discussió de sempre.
Jo pel tema de les taques solars que us ha tret, està clar que hi ha alguna més a part de cicles naturals. Els cicles naturals influeixen, això està clar. Ningú ens salva de que ara, de ser a 10 anys, vinga una glaciació perquè hi ha un cicle natural que ho canvia tot i ho trastoca tot, no? Tot és possible. Però està clar que en base a les dades que tenim fins ara, hi ha cicles naturals, però damunt d'aquests cicles naturals n'hi ha alguna més superposat, que suposa que serà l'efecte antròpic. No és poc en el moment que més caminem, que va la desertització, que va més calor, no? més pluja... Sí, segons les dades dels últims 50... Que seria el contrari que una glaciació, si ja, no? Bueno, segons les dades passades, sí, però el passat, o sigui, no pots extrapolar mai del passat en seguretat del futur, almenys a llarg plaç. El passat ens diu que aquesta tendència està, i que si aquesta tendència continua en el futur és eixe. I tenim que pensar que aquesta és la tendència més probable, perquè és la que està produint-se ja. Però, a part de que sigui la més probable, a tu ningú es pot assegurar que pugui passar qualsevol altra cosa. Però donat que és la més probable, devem de pillar les mesures corresponents a aquesta probabilitat. O sigui, devem de preparar-nos per a aquest escenari, està clar. Però, i tu creus que és... Bueno, el canvi climàtic degut a tot el tema del CO2, tot el tema de l'efecte hivernacle i tot això, també perquè hi ha una tendència, també pot ser natural, no? Sí. Home, jo en el tema d'exactament fins a quin punt el CO2 té el seu pes o actua, no ho haig dit perquè jo no sóc exactament físic, sóc geògraf. Suposa que els físics diuen que hi ha un procés físic que crea l'efecte hivernacle. Però jo no puc ara, el que estic fent és un anàlisi estadístic del passat. Però no puc dir exactament quines són les causes últimes subjacents, encara que sí que puc dir que hi ha relacions, com he dit, en els emplaçaments, en segons si estàs dalt de la serra, baix, etc. Jo crec que sí, o sigui, el tema del CO2 crec que té una influència clara. Si és major o menor, jo no es puc dir exactament si és major o menor. Però que sí que té cabela perquè per cicles naturals no acaba d'explicar-se tot bé. Però la tendència en qualsevol moment pot parar, no? I tornar a... Podria, perquè sí que és cert, sí que és cert que hi ha oscil·lacions de molt llarg plaç. Per exemple, doncs, no sé si coneixeu el mínim de Maunder, va haver un mínim de temperatures que va al segle XVI, XV, XVI, XVII, venien d'un màxim o d'un òptim climàtic en l'edat mitja, on les temperatures eren quasi tan altes com les d'avui en dia, després va baixar i des d'entonces ha anat pujant. Pot ser que vingui un altre mínim, però és que el mínim de Maunder era degut al cicle solar, i el cicle solar ara està disminuint, tendeix cap a un mínim. De fet, s'espera un mínim solar que l'any 2030 o 2050, que suposa que probablement tingui un efecte sobre les temperatures, i de fet, inclús ens duga a dir, no, l'escalfament s'ha parat, perquè així les temperatures no pugen tal i qual, però realment el que tens és un efecte natural que està amortiguant l'altre efecte. I quan aquest efecte natural desapareix o torna al cicle d'abans, tot pot desbarrar-se, que és el que comentava un poc en el tema dels cicles solars. Que potser ara podem aplegar un moment que pels cicles solars parega que tot estigui parat, però realment no està. Sí, que si torna el cicle solar a elevar-se... Però evidentment, si el cicle solar fora molt fort, fora un mínim molt fort, doncs sí que tindria una repercussió, a pesar de l'efecte del CO2, doncs probablement aquesta repercussió fora més forta i tirarà a la baixa les temperatures. Però de moment no està sent el cas. I el sol està en baixa activitat. Sempre les temperatures, l'efecte del sol en les temperatures sempre va enrederit, sempre va uns anys darrere, però encara que es vagi uns anys darrere ja s'hauria d'haver començat a notar almenys des de fa 10 anys. I veus que sí, la temperatura s'ha quedat ahí, però no... I en quant a les situacions ciclòniques, anticiclòniques, sí que està clar que el vòrtex ciclònic circumpolar, o sigui, el rosari de pressions, veus que va anant-se'n cap al nord. I aquest procés continua, no s'ha parat. Aquest procés sí que no s'ha parat, continua. O sigui que sí que acaba de tenir més situacions en què la situació
la situació anticiclònica es prolonga dies i dies i dies, i després tenim lapsos de precipitació curts, breus, que en aquesta brevetat poden haver precipitacions molt intenses, però són lapsos breus, no situacions que duren setmanes de precipitació com podia passar abans. Són coses, són dues coses, l'augment de temperatura i disminució de les pluges, no? Dues coses... Sobretot, més que disminució, augment de la torrencialitat. I sí que de disminució, parlem de disminució en les zones interiors. O sigui, és com si caminàrem un poc cap al clima mediterrani del nord d'Àfrica, on ràpidament, conforme te'n vas cap a l'interior, te'n vas cap al Sàhara. O sigui, les pluges es queden al litoral, i cap a l'interior o tens serres fortes com és l'Atlas, que encara es dona un element d'influència en la precipitació, però al moment passes més cap endins, doncs passa un poc això, que cap a l'interior de la península tendeix a secar-se respecte a la zona litoral. Una pregunta, Javi. Com podem barrejar el fet que hi ha una tendència clara cap a l'escalfament i en canvi hi ha una disminució del vent de ponent, que en teoria tenim entès que és un vent càlid i sec? Clar, però precisament això que acabes de dir és el que explica per què veiem que les tendències de les temperatures són molt més febles en el litoral. Per què? Perquè el litoral està entrant més llevants, compensa l'augment de la temperatura. Hi ha un augment de base, però a l'haver menys ponentades que fan aquest dispar tèrmic en el litoral, doncs aquest dispar tèrmic, si ara està menys dies a l'any, està compensant el canvi, mentre que en l'interior no es dona aquesta compensació, perquè si hi ha vent de ponent, bueno, no és que aplegui gelat, però sí que aplega encara pràcticament a un nivell tèrmic encara prou similar al de la meseta. Quan li baixa de la carn, ràpidament s'escalfa. Hi ha alguna pregunta més? El que ha sigut sorprenent és les vents, les pluges que apleguen de la Forrèsia de l'Atlàntic, que és aquesta punya que hi ha a la Falla de Castanya, que crec que aplegava la humitat dels temps del 60%, no? 40%. Això és sorprenent, no? Sí. Tenen en compte també que aquest tipus de precipitació no fa només referència a les típiques ponentades que fa molt de vent, sinó que també fa referència, i en aquestes situacions no sé si que plou, a borrasques que entren per l'Atlàntic, en què es dona una barreja entre vents de ponent, però que abans de que són fronts atlàntics, que abans de que vinga, de que entre el vent de ponent, davant del front entra un poc de vent de xaloc. Llavors juga un poc amb el litoral i després, al passar el front i canviar el vent, és quan es produeix la pluja, que dura poc, però es produeix. Per exemple, les borrasques, les antigues borrasques que passaven pel centre de la península una darrere l'altra, de ponent cap a llevant, així és a la Falla de Castanya, donaven molta pluja, perquè donaven una situació de ponent per un temps barrejada. I sobretot així, si hi ha inestabilitat en les capes altes, plou, encara que sigui de ponent. Si són fronts de ponent, més purament de ponent, que estan més centrats en la zona occidental i nord de la península, sí que així no apleguen, però sí que n'hi ha que apleguen. El que passa, el que veiem, és que ara hi ha moltes borrasques que de compte, les nostres latituds, de compte manejar-se de ponent cap a llevant, per exemple, antigament també moltes borrasques entrant de ponent cap a llevant directament per l'estret de Gibraltar. Es ficaven passant pel mar d'Almorà i arribant per la Mediterrània. Ara això no ho veu. Ara aquestes borrasques manegen de nord a sud i després de sud altra volta cap al nord, perquè la circulació està més al nord. Què passa? Que passa una borrasca cap a Galícia, te la veus que se'n va cap a l'estret, però de compte creuar l'estret, se'n va a les Canàries. Ahir està uns dies pegant voltes, fins que es desfà, se'n torna cap amunt i torna a ser reabsorbida per la circulació que està allà en les Illes Britàniques. I cap ací no entra. Ací tens la cunya anticiclònica que dura dies i dies i dies. O sigui, això és el canvi, bàsicament, en la circulació atmosfèrica d'abans en respecte ara. Però és el que està passant ara últimament, els últims 15 dies o 20 dies, no? Sí, últimament és que passa molt a menys. Els últims anys passa això molt a menys. Sí, els mateixos dos dies ho veu. I la demografia, aquesta previsió als anys 2070, que és que tots no anirem a viure a la costa o què? Ara, bé, això són les projeccions segons els escenaris de l'IPCC. Jo això sí que ho pillo més en pinces.
perquè no deixa de ser una projecció en base al canvi que estem veient avui dia. Però tu no saps si realment, si a 70 anys, estaran en joc els mateixos cicles naturals que avui dia. Perquè si cicles naturals canvien, això tot trastocarà. Però evidentment és el que hem d'agarrar-nos o agafar-nos, perquè a dia d'avui, a les dades d'avui, la probabilitat tira per ahir. Que no és una cosa 100% fiable, no ho és. Quan més llarg te'n vagis, menys fiable és. A més, l'IPCC dona diversos escenaris, normalment sí, els mitjans de comunicació el que solen traure és l'escenari més pessimista, per dir-ho d'alguna forma, sí, també, més catastròfic, sí, no? Sí. Però, llevat d'això, encara que es tracta d'escenaris i un poc de ciència ficció, el que sí que ve a dir totes aquestes dades que ha tret és que realment aquest escenari no és cosa de futur, sinó que és que ja està passant en l'actualitat, perquè les dades que veiem des del 48 fins avui en dia ja van per aquest camí. O sigui, és la diferència un poc del que jo aporto, que realment estic aportant dades ja fonamentades en el que ja ha passat. No el que vendrà, que no sabeu el que vendrà, sinó el que ja ha passat. I si has fet ser l'aneu de les precipitacions que hi havia de l'estiu convertides, també han disminuït la barbaritat. Sí, sí. Això és produït també per la de coses naturals, o també que corre en el que s'ha dit així en Castalla, d'interessos de companyies de segur. Ja. Bé, ahir jo vull citar un poc el que era el meu director en el CEAM, que era Millán, no sé si l'heu sentit alguna vegada parlar en la tele. Ell té una teoria clara sobre això. Ell parla de que antigament hi havia moltes zones húmides en el litoral i fins i tot en parts de l'interior, perquè regava manta, a part hi havia zones húmides que eren húmides per si. I tot això, en el sistema de brises, creava un aport extra d'humitat que feia que fos més fàcil que es produgueren la formació de tormentes estivals a l'interior. Per què? Perquè la formació de la base del núvol començava de més baix, llavors hi havia més probabilitat de tormenta. Aquest aport extra, segons ell, s'ha perdut i dona una disminució de les precipitacions, de la probabilitat de tornades, però pot haver també altres coses, com per exemple, jo tinc una teoria personal. I és que, per exemple, ací a la Foia de Castalla, la brisa que ve de la mar, a part, com també pels estudis de Millán se sap que la brisa d'ací, el típic xaloc, és una brisa que funciona en bucle. Per el dia puja de la costa cap a l'interior, puja per les muntanyes, per dalt retorna cap a la mar i per la nit s'afona a la mar. Vull dir, va a nivell de superfície de la mar i pel dia torna, de forma que fa un bucle tancat. Aquest bucle, tota la contaminació i pol·lució de la zona litoral va replenant-lo i va acumulant. De fet, vosaltres sabeu que en estiu hi ha un moment en què la visibilitat de la brisa és molt baixa, ja només per la humitat que té, sinó perquè té molta porqueria. Aquesta porqueria actua com a nuclis de condensació, no, actua com a elements iònics carregats iònicament de forma positiva. O sigui, no com a ions negatius, sinó com a ions positius. Se sap que els ions negatius ajuden a que hi hagi condensació de microgotes i que es formen núvols, però els ions positius tenen un poc l'efecte contrari. Llavors, això probablement dificulta la formació de tornades. També probablement, dins d'aquests efectes elèctrics entre l'atmosfera i terra, ajuda a que els nivells freàtics ara són molt més baixos. Quan més alts eren els nivells freàtics, antigament els nivells freàtics estaven prop de terra i naturalment carregava la superfície negativament. Ara no, ara està més carregant positivament. Probablement això també dificulta la formació de tronades locals. Això és una teoria meva, no em faci molt cas en això. Però sí és un problema, està clar que és un problema. També, per altre costat, tingueu en compte que en la línia litoral avui dia hi ha molta edificació, que abans no estava. L'entrada de brises des del mar sembla que això no té massa importància, perquè molts d'aquests edificis estan creant un cert nivell de dificultat a l'entrada de brises. Que sí, les brises entren igual, però tal volta no entren amb la mateixa força.
i per tant no aplega la mateixa humitat que aplegava abans a les muntanyes de l'interior. Són teories un poc peregrines tot això, però el que sí que està clar és que aquestes tronades han disminuït. No pot ser, però millor perquè no hi ha menys aire gelada. Sí, sí, també perquè han vist clarament com sobretot en juny, però també en maig, han sigut mesos que sinòpticament parlant han passat a comportar-se com a mesos d'estiu. Llavors, si abans en aquests mesos formaven tronades perquè encara entrava aire fred les capes altes, ara aquestes entrades, aquests embolsaments d'aire fred ja no entren, llavors ja no volen probabilitat de tronades així. Perquè sí que és cert que en el sistema ibèric es formen tronades de forma natural sense haver necessitat d'aire fred dalt, perquè allà les serres tenen suficient entitat com per si mateixa crear els núvols convectius. Però així la muntanya del nord d'Alacant necessites alguna cosa més. No és suficient, tu necessites un poc sempre d'aire fred dalt. I sí que és de veres que això s'embossa més d'aire fred, almenys a la primavera, que era quan sempre sí. Primavera, principis d'estiu, quan sempre s'hi donaven aquestes tronades d'estiu, han disminuït la seva freqüència. Això també té que tindre molt a veure, evidentment. I el que sí que també deixen ser els casquets polars, que estiga tota l'aigua dels casquets polars estiga vertent els mars, canvia la densitat menys salalls. Sí, i això canvia també els fluxos naturals. Sí, la corrent del golfo, sí, està ralentitzant-se, la corrent del golfo ralentitza. Una conseqüència, estem xerrant d'uns volumens importants d'aigua. Clar, i això, per exemple, el tema de les projeccions es pot trastocar totalment. Perquè, bueno, el que estàs parlant tu és vàlid plenament pel pol nord, no tant pel pol sud, que funciona un poc d'una manera diferent. Però en l'Àrtic sí que està passant clarament això que dius tu, i de fet les anomalies tèrmiques que estan veient-se són positives en pràcticament tot l'hemisferi nord, excepte en la zona sud de Groenlàndia, que és la zona d'Islàndia, on aquesta corrent del Golf originalment sempre aporta calor des de les latituds baixes. Com aquest calor està perdent-se perquè ja no funciona igual, és l'única zona on està gelant-se. Si aquest refredament en aquestes zones va a més, de moment podria tot volcar-se i capgirar-se. I el canvi cap a un escalfament podria convertir-se en el contrari en Europa Occidental. Podria ser. No, des de llavors, tenim algun tipus de conseqüència, que és moltíssima la quantitat d'aigua i això... Fixeu-se que el sistema climàtic sempre, si tu l'analises a un nivell, diguem, molt més gran que l'històric, o sigui, en paleoclimatologia, sempre ha tingut clics que han fet que en un moment determinat canvia abruptament. De fet, totes les glaciacions, sempre s'ha vist que han començat tenint prèviament un pic de calor molt acusat. És com si aquest pic de calor haguera plegat un moment determinat que comença a acumular molta precipitació en els casquets solars, en els casquets polars o per lo que siga, que de moment, o per el tema este de la corrent del Golf, que de moment ho canvia tot, ho capgira tot. I és com si el mateix sistema, com no pot autorregular-se d'una manera soft, per dir-ho d'alguna manera, doncs passa al sistema hard. Dirà, si es va acumular-se massa calor, doncs anem a saco. I de moment fa, oh, t'ho canvia tot. Pot passar, és un poc el tema de la pel·lícula el dia després de mañana, o com es diu. És un poc aquest tema, però aquest escenari pot passar perfectament. I aixòs canvis s'ha vist que passen en poc temps, Pot passar en cosa d'una dècada, només. O sigui que també podrien estar parlant d'aquest escenari. Però tot això, sí. No, dic que inclús la pròpia Terra també influeix en el grau d'inclinació. Sí, estan els cicles de Milankovitch. Com una peonça, diguem. Sí, estan els cicles de Milankovitch. També, és que hi ha moltes teories al respecte. Jo els cicles de Milankovitch, la veritat és que no me les acaba de creure massa. Precisament perquè el que he comentat, que tots els canvis grans que a les glaciacions s'han donat abruptament. Mentre que els cicles de Milankovitch són canvis a molt, molt, molt llarg plaç. Els segles de Milankovitch diuen que per cada 180.000 anys de període càlid venen 20.000 anys de període fred. També hi ha altres teories per ahir d'uns danesos que relacionen els segles càlids o freds en la plegada de pols interestel·lars, de pols interestel·lars. O sigui, segons la Terra o el sistema solar, per on vagi de la galàxia, entren zones on hi ha més pols o menys. I això influencia la plegada més forta o menys forta
per un costat de rajos solars i per altre costat també ajuda a que es formen nuclis de condensació perquè hi hagi més núvols o menys. Segons la seva teoria, ara la Terra estaria o aniria a entrar en una zona on hi ha més pols interestel·lar, o sigui que segons ells aniria cap a un refredament. Però de moment aquest refredament ja està. No. Teories apocalíptiques n'hi ha per un tubo. Sí, sí. Que plou el dimarts, que senyala l'aula, que no és volia fer-te la pregunta sobre el que està dient de la ionització. Si teòricament pareix que necessitem tormentes per aquesta diferència de potencial, que hi ha ions, sobretot negatius, sí. I tormentes fa moltes que no en tenim. Sí. Entonces, per una part, també tot això que puc estar influint en tot de l'instrutiu este que hi ha de al·lèrgies, no dic jo? Sí, sí, no? Sí. Perquè no ho sabeu, però ara, jo no sé si això serà, seran cicles també o què, però jo crec que si no es crea aquest diferència potencial i aquestes tormentes, és molt difícil que tinguem ions negatius. Clar, n'hi ha menys, sí. Sí, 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 completament d'acord. O sigui que no es creen d'altra manera, no es crea aquesta diferència quan hi ha aquestes tormentes. Puc dir que han hagut per ahir experiments. En alguns països s'ha fet algun experiment d'emetre artificialment ions negatius a l'atmosfera. Pareix que diuen que han tingut bons resultats, però altres investigadors els han analitzat i diuen que estadísticament no estan ben fets o ben sustentats aquests estudis. Però sí que n'hi ha indicis de que fa alguna cosa. Sí. Alguna pregunta més? Gracias.